sanitàries en lluita fa setmanes que es mobilitzen als centres de salut cada dimecres per reclamar condicions laborals dignes i dret a la salut per a totes. A l'Hospital de Mataró ja és el 8è dimecres consecutiu que es concentren a les portes de l'hospital. Han llegit un manifest on han destacat que diuen prou a rebre aplaudiments, medalles i agraïments. El que necessiten és recuperar el que els hi pertoca i que la Conselleria de Salut de la Generalitat aposti fermament amb la sanitat pública. I aquesta vegada no han estat sols a Mataró. També s'han sumat les companyes i companys de l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena, com es pot veure en aquestes imatges cedides pel nostre company Lluís Rogama. Després de concentrar-se a l'antic hospital, han fet un recorregut fins al CAP Mataró Centre i han tornat a l'interior de l'antic hospital on han acabat la reivindicació. Us deixem ara amb la lectura del manifest que aquest dimecres s'ha llegit a les portes de l'Hospital de Mataró. Com cada dimecres, ens veiem aquí a les portes dels nostres centres de treball. Moltes gràcies per venir i per reivindicar sobre els nostres drets i els drets de tota la sanitat pública. Com cada dia llegirem un manifest diferent per fer-ho més, més amè. Prou, prou, sí, prou d'aplaudiments i de medalles i d'agraïments. Com sempre hem dit, no som ni herois ni heroïnes. Som professionals molt ben preparats en coneixements i en pràctica, encara que molt maltractats i equipats, com, per desgràcia, s'ha posat de manifest arran de la pandèmia de la Covid-19. Prou d'aquests regals en forma de pagueta de per categories, que sembla que busca més dividir que agrair. No hem demanat res més que el que és nostre i necessari. Sous i condicions de treball dignes. Prou de retallar-nos el 5%. Ho estan fent des de fa 10 anys. Torneu-nos les DPOs, igual que es paguen fa anys a altres centres que compleixen el mateix concert, igual que nosaltres ho fem. Prou de diferències a la sanitat. Volem una sanitat pública igual per a tothom, per les nostres usuàries i per tots els treballadors i treballadores de la sanitat pública, del sistema sanitari públic de Catalunya. Volem una sanitat digna i universal capaç de donar resposta a tota la població, sense diferències de classe, races o nivell social. Prou de no fer prevenció ni planificació. Des de fa molts anys, 10 coincidint amb l'inici de les retallades, s'envien pacients a operar a centres privats amb ànim de lucre. I en tot aquest temps no s'han plantejat que tots aquests diners públics desviats a les privades podrien destinar-los a la millora de la depauperada sanitat pública. Ja sabem quina població tenim i les seves condicions. Per què no planifiquen realment les seves necessitats? Al final haurem de creure que hi ha interessos a pagar diners dels negocis a les privades. Prou de desviar recursos públics al capital privat i destinem-los als centres públics perquè puguin donar a la seva població l'atenció que es mereix. Prou de permetre l'emigració dels nostres professionals a altres països i altres comunitats. En aquests 10 anys, les retallades, els treballadors i treballadores han perdut el 30% de la capacitat adquisitiva, primer en el 5% i després una paga, més tard els incentius. Els seus sous són els més baixos d'Europa, el que ha motivat que molts treballadors i treballadores se'n vagin a l'estranger, a altres autonomies, on s'acullen amb els braços oberts, doncs saben el ben formats i preparats que estan. I no únicament se'n van pels seus boixos, sinó principalment per les condicions laborals amb els contractes temporals encara més mal pagats. Manca de recerca i investigació, sobrecàrregues, etc. És hora de plantejar un canvi respecte a la política de la salut, que s'ha d'orientar clarament cap a la prevenció i planificació de la salut de les persones i no únicament al tractament de la malaltia. Un canvi radical del model, passant d'un model central, com hem dit, en la malaltia i la medicalització, a un model públic de la salut integral. Volem una única sanitat 100% pública, igual per tothom, ni concentrada ni diners públics a la privada. Només un sistema, només un conveni, només una sanitat,